Hola, què tal i benvinguts a l'Entre 3. El moment més esperat de la festa major de la nostra ciutat és, sens dubte, la descoberta del cap gros de l'any. I avui parlarem amb el seu autor, en Jordi Grau. Conversarem de capgrossos, però també de gegants i de cultura popular, que és l'essència de la nostra festa major. Doncs com ho tenim tot a punt, comencem. Som-hi. Doncs comencem l'Entre 3 donant la benvinguda al nostre convidat, Jordi Grau. Què tal? Benvingut a l'Entre 3. Hola, què tal? Sempre demanem al nostre convidat que ens posi el toc de color al plató. Has escollit el vermell i volem saber, Jordi, per què? Una mica dimoni, soc. De petit un quan? Noi és un dimoni. I m'agrada el vermell. T'agrada el vermell? No sempre, Vull dir... Però sí, m'agrada el vermell. Doncs tenim el toc de dimoni, escuat o no, en el plató. I també demanem al nostre convidat sempre que ens porti un objecte que tingui cert significat, ja sigui professional o personal. Què ens has portat, Jordi? He portat un objecte que hi ha dues passions. Wow. Una, la cultura popular, i on va néixer el que fa referència a mi. A partir d'aquell moment hi ha una expectació. A part de que de petit ja havia vist coses, ja... Però, i la muntanya. En tots els teus sentits, tant sigui en bicicleta, a peu, esquiant, és la meva passió, la meva vida. Però a partir d'un moment determinat, i va ser el meu pare que ho va engegar tot, amb un campament del centre excursionista, se li va girar la cosa de fer un gegant, i farem la festa major, clar, també. Són 15 dies i el fi de setmana al mig celebrem, bueno, mira, una mica més de festa, i, ostres, un gegant, i amb una capsa de cartró, un parell de troncs, i, bueno... I va sortir el que veiem en aquest document inèdit, d'altra banda. Que allà el van batejar, la gent del campament, perquè era l'època, el Don Cicuta. Fa al·lusió a un, dos, tres. Ningú sabia res, pràcticament el va fer ell, no? Jo el vaig ajudar una mica, i el va fer amagat, i el va anar... Llavors, bé, va sortir de darrere una muntanyeta i tothom es va quedar, bueno, parat, no? I és aquí... on podríem dir que neix aquesta cosa de fer gegants. Sí que ho va engegar el meu germà amb ganes de recuperar els gegants petits a Terrassa, van començar a arreglar-los i tal. Temps després, bastant temps després, perquè això ja fa uns 37 anys, vull dir que no és d'abans d'ahir. No. I l'any següent, a la Vall de Pineta, es va fer un altre gegant, es va fer ja un drac, que després va batejar amb el nom de Lagarto Jaén, que va sortir durant un temps... que va servir com de, mira, de mentrestant va sortir el drac de Terrassa, el que tenim ara. Però, per tant, el tret de sortida és aquest que estem veient aquí. Jo, el tret de sortida, particularment, professionalment o familiarment, és aquest el toc de sortida. I ens ho has combinat amb un parell de peces bàsiques, que és el buidador de fang, es poses el fang i amb això vas buidant, vas rebaixant aquests punts, i el pinzell, que... encara que aquest és petitó, però vaja, em faig servir de moltes mides. Mira, el Quico ens l'ensenya. Pintes les figures. Per tant, amb el pinzell vas fer... Si haig de portar tots els materials, la cosa aniria... Encara hi faria un escampall molt gran. Vull dir que crec que això són tres peces bàsiques. Molt bé, comencem una mica, tirem tres dies enrere l'estrena, la descoberta d'aquest cap gros de l'any en aquesta ocasió, el Jaume Cabré. En quins trets t'hi vas fixar? Va ser fàcil fer-lo? No. Bé, aviam, fàcil no és res. Aviam, el que passa és que sí que és veritat, doncs, aviam, com el cap gros de l'any, tu veus el primer a l'últim, sí, sempre hi ha una evolució, no? I vas evolucionant escultòricament. Clar, quan agafes un personatge, dius, és aquest, val, necessito aquestes fotografies. Primer de tot, si és un cap gros, que rigui. Perquè si no, el pobre que va dins no veu, no res no veu. Clar, perquè és a la boca... Clar, si no li has de fer un forat aquí sota, de la barba, però no és el millor. Tindria de ser algú molt especial per fer-ho la boca tancada. Llavors, has de fer que rigui, a més és més maco. Però clar, hi ha personatges que no són d'aquests d'anar superrient pel carrer, no? Encara que són rients, però no una rialla lo suficient més grossa a la boca per veure-hi. I teníem una sèrie de fotos, llavors els perfils també són molt importants, perquè és més important el perfil que el frontal.
dos perfils tens un frontal i en canvi amb un frontal no tens dos perfils. Clar. Per les profunditats, diríem, de la cara. Sí. I en el cas seu, doncs bé, eren unes fotos antigues, bueno, no antigues, de fa un... no eren recents del tot, llavors amb algunes per internet, més les que tenia, vaig fer un, allò que se'n diu un, una pilota de totes les fotos, una per, un personatge. I busques diferents traces de la cara i vas, vas quadrant-les. De totes formes, és més fàcil fer un cap gros d'alguna persona que tu coneixes personalment, que et saps el caràcter que té? És més fàcil o al revés? Suposo un cert compromís perquè com que el coneixes més és allò que... Si és algú que coneixes molt bé, el normal és que sigui més fàcil, perquè li has vist fer moltes ganyotes. Sí, llavors, per tant, com tanca els ulls quan riu i aquestes coses, no? Detalls que són importants. Perquè, per exemple, quan un riu, tendeix a tancar els ulls. Nosaltres, una expressió de boca oberta, encara que sigui alegre, amb els ulls molt oberts de sobtada, no? Però normalment tanquen més els ulls. En el cas del Cabré, quan riu, tanca els ulls. I quan explica i de més, up, els obre. Que tenia fotos amb uns ulls oberts. Llavors també hi ha el problema de les ulleres. Si tenen moltes dioptries, deforma el que tu veus. Les dioptries també són importants? Bé, si té moltes dioptries, passa que quan tu has fet una foto, deforma la forma de la cara. No és el mateix que es tregui les ulleres, clar, si tu veus la forma exacta, clar, que les petites variacions que poden fer les dioptries. Llavors has de calcular una mica que quan agafes una foto i aquí veus amb la, en el, que fa com una mica de des, que se'n va, no? Dius, ui, no, que això és més cap aquí. I has d'anar quadrant tot això. Jo proposo un lloc de... Dèiem subtítol que deia Jordi Grau, escultor de figura festiva, que posi expert facial, alguna sí, cosa sí, així. Sí, o anatomista. Bueno, o... que a poc vas agafant detalls, ja dic, et porten unes fotos, i quan demanes les fotos dius, han de tindre molt dibuix. Com es menja això? Clar. Sí, dibuix vol dir que ha de tindre, depèn de la llum com li ve, i depèn de l'hora que és, i depèn de tal, queda molt dibuixada la cara. Per això el perfil és molt important, perquè queda dona les distàncies de davant a darrere, d'orella a nas, i que es vegin bé les arrugues i tal, perquè pot fer una foto i es veu molt bé a la foto, que ell dirà, ui, que bé que estic. Que ha quedat estupendo, però tu necessites... No ha quedat estupendo. S'ha de veure totes les arrugues, totes les pigues, i tot el... Sens dubte, però, Jordi, cada any el claves, cada any et superes, això deixa'ns-ho dir a nosaltres, i realment és dues còpies que no saps ben bé... Home, perquè és un cap gros l'altre, no? Però realment són força clavats. Deixa'm explicar i compartir amb els nostres espectadors el perquè de tot plegat. És a dir, és un regal que tu fas des de fa molts anys al cap gros a la ciutat. Per què? D'on ve tot això? Que potser molta gent ja no el cap gros neix, com ho he explicat moltes vegades, a raó del meu germà i el Marc Galí, que van bueno, una aposta, mira, allò que se'ls va escapar, van dir-li al Jordi Labòria, que si en aquell moment que tots buscaven doncs, recuperar les tradicions populars i tal, que si es aconseguia, doncs li farien un cap gros, no? I bé, quan es va aconseguir, doncs molt bé, es va fer un cap gros, clar, com es va poder. I darrere, ai, per què no fem un altre? I, ah, doncs... Pam, es va fer la Lourdes, perquè clar, aquí, la Lourdes era el personatge ideal, penso jo. Sí. I a darrere, doncs, el Grau Llibreter, i no es va deixar de fer. Llavors, en aquella època, jo ho feia, i el primer només vaig fer la cara, en el segon ja el vaig fer sencer, amb unes tècniques horroroses, però sí que anàvem encaminats, no? Anar millorant la tècnica, i llavors anàvem triant-lo una mica de tot de gent de cultura popular. Hi ha un casinet de l'Espardenya, però en fase embrionària. Llavors això va anar decaient fins un moment donat, que ja és que eren tres que elegien el cap gros, i no era ni per votació popular. Llavors, a poc, ja va anar canviant la cosa, i en un moment donat, amb unes desavinences a nivell... Que a vegades passa a les millors famílies. Passa a les millors famílies, amb l'Ajuntament, doncs, bueno, jo vaig dir que, escolta, si això m'ho heu de pagar així, jo... prefereixo més pagar-lo jo, i com que el cap gros és una cosa meva, seguirà sent meva per sempre. Vull dir que jo el regalo a la ciutat, clar, i l'Ajuntament se'n fa càrrec. I ells contents, no, també? Bueno, nosaltres, i els ciutadans. Ciutadans, vale, però dius, bueno, fantàstic. Jo no diríem que no em vaig superenfadar. No vaig dir, val, doncs per fer-ho així, doncs fem-ho bé del tot. I jo el regalo a la ciutat, i l'Ajuntament... Home, clar, potser d'aquí uns anys, amb una mica de sort, tindrem...
En tindrem 100, no? Bueno, no hi ha mala... Ara en tenim 33, 32 tenim... més 1, que l'1 sí, és el teu. Sí, però clar, de tot això que expliques ara ve la pregunta, i ràpidament, de dir, i quan el Jordi potser un dia, i si es cansa, i si es trenca el braç, i si es jubila, sí, què passarà? Ser. Pot ser que un any hi hagués això... Que no és que vulguem que et trenquis el braç, però... Però, a veure, jo l'any passat vaig agafar una mitja pulmonia i sí, vaig acabar-lo sí, pels pèls. Això més d'un ho sap, i va vindre ben just. Però, amb tots aquests anys, m'he passat aquesta vegada. Em pot passar? Sí, pot passar. Bé, aviam, m'imagino que si un any passés alguna cosa, bueno, pot sortir un cap gros i potser no l'arribi a fer jo, o l'acabi un altre, no? Perquè, clar, és allò que engegues tindria de ser per molt. Bueno, clar. No sabem, això. Són coses que no passen. Jo, en principi, és una cosa que jo... Pues, i arribarà un moment que potser seré molt gran i ja no podré fer el cap gros o el que sigui, doncs ja buscarem la manera. La manera. De... Ara no, jo no m'atabalo amb això. Clar, no cal. No, no. És igual. No jo penso que aniré fent cap grossos, no? I tant. Tornem una mica enrere, als anys 70, ens comentaves els inicis d'aquesta recuperació de la cultura popular amb el Centre Excursionista, però cap a final dels 70 es van trobar els gegants vells allà perduts. Bé, sí que el primer s'arreglen l'any anterior, els gegants petits, el Ramonet i l'Estefania, es fa un arreglo per sobre, repinten una mica i surten al carrer, no? I venen ajudant-se els geganters del Pi. I uns quants d'aquí intentem començar-los a portar. Ja, déu-n'hi-do el que fèiem, amb penes i treballs. I l'any següent es parla de... Sembla que també és la Bòria que atabala amb el meu germà perquè, escolta'm, que els gegants vells que recuperar-ho i que si un drac, que si no sé què... I, bueno, i li faltava allò encendre-li la metge al meu germà com perquè... Si posés. Com una moto, pues, a anar per la feina, no? Bé, doncs aquí es va anar. Es van recuperar els gegants vells, que déu-n'hi-do com estaven, no? En allà entra de ple el meu pare, perquè el meu pare era un manetes, era manyada tota la vida, però a part d'això era molt manetes, ja en tenia de pintura, ja en tenia... A part que el meu avi era restaurador de mobles... Això ve de fer, això ho porteu a la sang. Sí, hi ha tot això ja hi portava. A la família d'artistes, encara que no potser molts d'això, sí que n'hi ha, home, hi ha un tataravi molt de lluny que havia nascut a Barcelona, que va ser escultor i va acabar fent escultures al Vaticà. Això sí que ho sabem, estem intentant recuperar, perquè també era un personatge tot així, no? Però... Bé, el Manetes era el meu pare i en allà es fa el drac amb una tècnica que si ara em diguessin per tornar-la a fer, ni pensar-ho, ni pensar-ho, i s'arreglen els gegants vells. I surten els gegants vells, també s'arreglen una mica els petits, es canvien coixins i de més, cosa que fa que puguem començar-los a portar més bé. I, bueno, i allà comença una creuada nova. I el meu germà ja portava el drac al cap de feia temps, però bueno, allò va ser el motiu. Es va construir aquell drac i a partir d'aquí vam començar a caminar. I tu allà ja vas veure que t'hi dedicaries? O... No, perquè jo em dedicava a l'esquí. Ets un gran aficionat. Dedicava a l'esquí, jo anava a treballar cada hivern a les pistes i quan tornava al maig de vacances, doncs, vinga, va, anem a portar gegants, anem a arreglar. Però ja estem parlant d'arreglar només. I durant una sèrie d'anys només fem que arreglar. Que ve amb el cap gros, que comences a dedicar-te. No, el cap gros és mica més tard. Quan ja els gegants es guarden a l'Hiper, aquí al carrer Pantà, que allà és quan s'ha de fer el cap gros aquest. No? I allà pues, es fa el cap gros. Jo faig, diríem, el que és la cara només, i el meu pare fa tot el resto, i bueno, jo era amb un permís de l'Emili, vull dir que... I com n'aprens? Com n'aprens de... Com se n'aprèn? Perquè això qui te'n va ensenyar? Pues, a base de pastafang. Si posava tenir art i essència, eh? No, a veure, vam començar arreglant, i vas tocant figures, i vas repassant cosetes, i vam arreglar molts gegants abans de fer-ne'n un. I bueno, i vas tocant, no? Llavors, en fang, quasi que el primer, com una mica important, a part d'alguna prova així rara i tal, va ser la cuca japonesa del drac de Terrassa, les màscares que es van fer, alguna figureta més que fèiem, perquè aquestes ja no queda res, i a partir d'aquí ja amb el cap gros, i l'any anterior ja havíem fet la Lourdes, però amb cartró d'aquest de moldejar, el que faig servir jo, el cartró, o cartró valencià, alguns li diuen, cartró pedra no és fins que està acabat, eh? Abans, la matèria prima és cartró esponjós de moldejar, és a dir, d'aplicar amb motllo. I el cartró pedra és quan la peça està acabada, que vas toc, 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 i està acabada, que és dura.
I llavors... Diu, tenim un decorat de cartró pedra. Sí, llavors sí que és cartró pedra. Però la matèria primera no. I d'aquí a aquí doncs van sortint que si el cap gros, com a, quasi que només fèiem un parell de figuretes l'any, o tres, i alguna màscara i alguna cosa, i d'aquí ja passem, va ser quan vam passar el càtex, i del càtex, anàvem, on hi havia els gegants estàvem nosaltres, i el que fèiem era mantenir els gegants. I ja vam arreglar alguna peça, ja vam arreglar alguna... No, primer estàvem al càtex i després vam passar l'hiver, això mateix. Però és que ho has fet tot, Jordi, o sigui, gegants, dracs, capgrossos... Bueno, dintre d'aquesta família... història fas una mica de tot, clar, no? I bé, al reparar tantes peces de cartró, ens hem d'anar especialitzant en arreglar cartró. Perquè aquí és on hi ha el buit, jo penso que hi ha un gran buit, que la gent no sap treballar el cartró realment com es treballava antigament. Aquí és... I també arriba un moment, quan ja ens hem plantat pel nostre cantó, el taller està pel seu cantó i els gegants per un altre, que coneixem en Domingo Humbert Vilassaró, que és un escultor de figura festiva, que en aquella època en deien atraxista. Atraxista? Sí, sí, vull dir, ell deia... No sé si fa il·lusió que t'ho diguin, sí, això. Sí, un home així, vull dir... Bueno, perquè venia una mica com del teatre i dels decorats, no? Però bé, vam conèixer-lo i vam anar-li com per trobar el cartró, perquè no sabíem un compar, no, vés a veure aquest. Ens ho va dir, vam fer el gegantó de Can Colapi, un d'allà ens va dir, ai, aneu a veure el Domingo Humbert, perquè també estàvem uns escolapis, i vam acabar fent amistat. Sí, ens vam fer la mar d'amics, anàvem a veure cada 15 dies amb ell, llavors venia ell... Per tant, una cosa va portar l'altra. Sí, va arribar un punt en què ell va dir, oi, si vingués jo i m'instal·lés aquí a Terrassa, podríem ajuntar tallers. Sí. I jo, oi, per què no? I va faltar poc per això. El que passa és que llavors es va posar malalt i, per desgràcia, es va morir i ja no va poder fer això. Ara estem veient un vídeo del Ball de... Del Ball de Nans, de Festa de Nans, Major. De Festa Major. Parlant de la cultura tradicional i popular pròpia, gaudeix de bona salut Terrassa en aquest sentit? Perquè hi ha moltes associacions, sí, però... Sí i no. Anem pel no. A nivell, per exemple, com ara es veuen els bastoners, jo com aquí diu, ja veus, hi ha la tira. Hi ha quasi cua, sempre hi ha hagut com cua per poder entrar. Cert. Per què? Pues, bueno, i té la seva... A veure, per altres coses és més complicat. Quines? Per exemple, els gegants, i algunes peces així, i no acaben de descobrir a nivell des d'escola això. Quan ho descobreixen, déu-n'hi-do, la passió que es crea. Vull dir, hi ha vegades que es fan uns gegants en una escola i no surten, no es belluguen, no els vol portar ningú, com hi ha vegades que es comença a desencadenar la cosa i va agafant falera i acaben doncs, fent una colla de gegants. Per tant, com podem fer que la gent participi? Per exemple, la Cercavila, almenys aquí a Terrassa la sensació que tenim és una mica d'espectador i potser s'hauria com de posar més gent, no sé com ho veus, com podem fer que sigui tot un... Jo, des del meu punt de vista, vull dir que és un punt agrada. De vista, sí, sí. És un punt de vista, perquè l'altre pot tindre un altre, hi ha un gran buit, que és que no hi ha material per treballar a les escoles com Déu mana. Quan totes les ciutats que tenen gran quantitat de material, diríem, de grups i de bèsties i de tot, treballen a les escoles des de fa anys. Aquí, bueno, aquí van intentar-ho, però no es va aconseguir, ni la Generalitat va donar subvenció, ni des de l'Ajuntament, al seu moment, s'hi van com llançar, no? És treballar a les escoles que tinguin material, perquè ho estan fent els mestres el més bé que poden i... Clar, treballa un que és de fora d'aquí i, clar, el que coneix, quasi que posen-lo de fora. No, no, és que aquí tenim això, treballar amb lo nostre, des d'aquí, que coneguin bé totes les peces de la ciutat, balls... Per tant, entrar a les escoles, la pedagogia, que ja es fa, però potser ja es fa, però hi ha d'haver un material que serveixi, i que serveix per anys. S'ha d'anar modernitzant, però bé, una vegada ho tens fet, clar. I això hi ha de ser. I l'altra cosa és que tenim la gran particularitat de que quan acaba el col·legi hi ha una setmana que fins a Festa Major molta gent no fa de... Bo no hi fa, perquè a la canalla, diríem, segueixen marxen, o fan esplais. I l'altra és que es creu que, clar, que fer una Cercavila amb més elements, que seria molt lent, que no seria... Jo crec que no. Es pot fer i crec que... Buscar alguna fórmula. Per buscar una fórmula, potser, no? Perquè també participin peces
interessants que no es veuen a la ciutat, que no les coneix quasi ningú, però que hi són, però que estan a aquesta ciutat. Ah. Hi ha moltes peces desconegudes. Hi hauria d'haver, no?, un lloc potser permanent per... A veure, una cosa és això i l'altra, que són a les escoles i que treballen a les escoles, i aquests que tenen aquestes peces a les escoles fan, i l'altra és el famós centre de cultura de l'acondicionament, que jo espero que tindran ben fet. Ben fet per mi és escoltant a tothom. Bé. I que a vegades passa que les coses per voler-les fer de certes maneres, o a vegades políticament de certes maneres, no se fan com es tindrien de fer. Més val seure a parlar-ho i fer-ho entre tots. Sí, però, a veure, tenim un gran patrimoni, que la gràcia és que estigui exposat, cosa que tenen moltes altres ciutats i nosaltres no. Clar. Tenim les visites escolars, serien... Ho estan demanant, els col·legis? És que, clar, és que no podem anar a veure els gegants mentre... I aquesta cosa, podrien anar a visitar els gegants i podrien fer molta feina. Doncs fem-la. Fem-la, des d'aquí ho reivindiquem des de la nostra condició. Jo m'imagino que sí, que vull dir, a veure, aviam, perquè ara és una cosa que està com una mica en stand-by, que es va fent a poc a poc, perquè no hi ha diners, veus? Ho sabem que no hi ha diners. Però a vegades quan no hi ha diners val més fer un tros i ben fet, clar, que voler fer molt que amb no pocs surtis, diners. Perquè, a banda d'escoles, la població, tota la imatgeria que hi ha no la coneix, no? Tota, a veure, sí que, per exemple, si algú doncs té recopilat tot allò i el mestre els ensenya tot el que hi ha a la ciutat, sí, però hi ha peces amb escoles que quasi es desconeixen, com la del president Salvans, els gegants del Bisbat de Gara, i aquests podries anar comptant. Des de comptar que hi ha un drac tancat a darrere d'una porta que no surt per la porta amb una paret de totxos, que és el drac de Can Boada, que quan m'ho van dir, bueno, és que... És per riure, bueno, per no plorar. Per tant, ens hi hem de posar entre tots plegats. Hem d'anar acabant, abans d'entrar en la part més personal. Un apunt que ens deies, i que potser val la pena que el recordem, si et sembla, Quico, Jordi, una exposició que no es fa a la nostra ciutat, però que deies, s'ha de recomanar aquesta exposició. Sí, és, jo... Tens 30 segons. No vaig poder anar a la inauguració, però els hi vaig prometre, perquè els conec, són de Girona. I vaig dir, sí, que vindré, i vaig anar-hi precisament el dissabte, i la veritat és que em va encantar. Es diu La Faràndula, 500 anys de bestiari a Girona. Molt bé. I la veritat és que està ben feta, està molt ben feta. Doncs prenem nota d'aquesta recomanació cap a Girona. Dels capgrossos que has fet, quin ha estat el més complicat de tots? Que potser encara el portes... Home... T'ho diria entre dos o tres, per exemple, la Rosa Mora, per les fotos que teníem, clar, es va fer a títol pòstum i es van recopilar fotos d'aquí en allà. El Fresnadillo em va portar molts problemes, potser perquè aquell dia no tenia el dia. I el Martí Bonet. Perquè el Martí Bonet no volia riure amb la boca oberta. I anàvem fent fotos i... I clar, va ser una mica problemàtic. Per tant, problemàtic. Estem ja en aquest apartat de pregunta-resposta ràpida, una mica més personal. Qui es mereix un capgròs i encara no el té mullat? Moltíssima gent. Sí? A Terrassa, moltíssima gent. Però falta per algun perfil, allò de dir, falta un... A veure, perfils n'hi ha molts, hi ha molts oficis, hi ha molts perfils. El que passa, aviam, hi ha vegades doncs, que també hi ha gent que, des del casinet, la tenim amb stand-by allà, guardadets, aquest aquí i els anem com recol·locant perquè hi ha moments, no?, també per fer, clar, un cap gros. Clar. Podríem dir moltíssima gent, no? Per exemple, potser aquest any, si el Pol Amat es ve retirat, doncs el mes d'octubre potser ves com mogut la cosa i ves entrat en llista. Jo no dic que ves guanyat, potser, Però potser sí que ves entrat en llista. És una... Per què? Perquè és un personatge dintre del hockey, Terrassa és hockey, no, sí, moltes coses, però també és hockey. I bé sigut, bueno, les coses van com van, no? Vull dir, i a vegades dels que t'arriben, de gent que proposen i de més, doncs, bueno, surt la llista que surt, no? Costa de treure't de sobre el cap gros quan el dones, quan l'entregues? Què és, un sentiment trist o alegre? Ja no em costa. No, ara a vegades dic, bueno, ja no sé si s'emporten això perquè ja m'està fotent nosa, perquè dius, clar... Peces molt grosses, ara he fet molt grossa, i clar, ja tenia ganes que us donessin del mig, perquè per fer lloc, agafar, posar bé les coses i tornar a fer-ne una altra. Clar.
Molt breu, molt breu. Els 33 capgrossos junts ja no els veiem ballar mai. Els hauríem de veure ballar tots? Serà algun dia això? Jo estic a darrere de que un dia a l'any surtin tots, de buscar la manera de que... És difícil. Hem de fer la plaça nova per això, ja, eh? Diu que no, diu que no. Jo ho deixem aquí. A mi que deixem-ho aquí. Va, no m'ha agradat mai la plaça nova. No. Ho notem, ho notem. Les tradicions són les tradicions. Tenim un Raval, tenim una plaça vella. Una o l'altra, per mi, és el lloc. Però a la Cercavila podríem fer un petit... A la Cercavila podríem sortir. Aturar, perquè la plaça nova es mereix també el seu espai, sí. Deixa'm dir així, Jordi, la plaça nova es mereix l'espai, també. Queda però la Cercavila és la Cercavila. Queda consens i que els hem de veure tots junts. I partir de un, cada... un dia a l'any, un moment determinat a l'any, poden sortir tots junts. Ara, fer-los ballar tots junts també cada vegada és més problemàtic perquè es fan malbé entre si, clar, perquè ja no hi caben. Clar. I això, no, també gran família. Això també s'ha d'entendre. Home, és que no. Quan ballen tots junts no pot ser, perquè es fan mal. Molt bé, Jordi. Estaríem hores i hores, sí, però ho hem de deixar aquí. Gràcies per obsequiar la ciutat amb aquests capgrossos, que ja en portem 30 i tants. Encantat de la vida. Encantat de la vida. I bueno, tens 11 mesos de descans amb capgròs de Terrassa, amb, no, amb altres coses, i llavors ja l'any que veurem l'altre. Exacte. Gràcies per estar aquí i que acabis de passar bona festa major, el poc que queda. El poc que queda, que estem ja a la recta final. Sí, no, ja són les últimes. Ja s'acaba, els petardos, i ja s'acaba demà. Doncs ho deixem aquí, ja saben, la setmana vinent tornem amb un altre Entre 3 i amb un altre convidat. Adéu-siau i bona setmana. Adéu-siau.